El Club de Campo torna a regnar la Lliga. Aquest diumenge ha sumat el seu 17è títol després d'imposar-se al júnior a la final disputada a la Gara. El partit ha acabat amb empat a 1 i la victòria s'ha decidit als shootouts. La final ha estat molt disputada, però amb un protagonisme inesperat, la pluja i una fortíssima calamarsada que ha obligat a suspendre el partit en el minut 26 i per espai de més de dues hores. El camp 1 del Pla del Bonaire estava impracticable i l'organització ha decidit fixar les 4 de la tarda per reprendre el joc. El Club de Campo ha semblat entrar millor a la represa i Carmen Cano ha fet l'1-0 per les madrilenyes, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. El júnior, però, no ha defallit. No estava disposat a perdre una nova final i ho ha intentat fins als darrers instants. Amb el temps complert, Fernanda Flores ha forçat un estroc a la sortida d'un penal córner. La jugadora xilena ha suportat la pressió i ha enviat el partit als shootouts. En aquesta jugada, el Club de Campo ha estat més encertat. Ha marcat 4 llançaments per només 3 de les de Joan Vidal. Carmen Cano ha aconseguit el 4-3 definitiu que atorgava el títol al seu equip. Honestament, et dic que molta satisfacció, malgrat us pugui semblar complicat. Aquest any, justament, els contratemps que ha tingut l'equip, les situacions que hem hagut d'anar superant, arribar aquí al final, com s'ha posat el partit, aixecar-lo al final, seri, és evident que et mata el resultat final, però molt orgullós i sobretot molt orgullós de les jugadores avui. El Club de Campo s'ha endut 2 guardons individuals, el de millor jugadora i màxima golejadora de la Final Four, per a Begoña García i Carmen Cano, respectivament. Isa Bargunyó, del júnior, s'ha emportat el de millor portera.